Comencem avui la classe ja directament al terra. Farem exercicis amb una miqueta de pes. La gent que no pugui posar-se al terra pels genolls ha d'adaptar el moviment que fem a peu dret. Gairebé tot el que fem al terra ho poden fer peu dret. Sí? O sigui que si voleu ja no cal ni que us poseu al terra. Comenceu ja a peu dret i si jo per exemple estic al terra i faig el cos a baix, doncs vosaltres a peu dret, cos a baix. Adapteu el moviment amb la vostra posició. Sí? Molt bé. Després quan fem els abdominals, quan ja estiguem a l'esquena a terra, després ja sí que podem tots estar a terra i fer els abdominals. Molt bé, comencem al terra. Teniu preparades les ampolles? Jo m'he preparat dos, una amb més pes i l'altra amb menys pes. Però potser vaig variant, depèn de mi, de com estic. Vale? Doncs vinga, comencem al terra. Comencem al terra i comencem amb les cames flexionades i l'esquena recta. I el que farem és balancejar el cos tirant la pelvis cap endavant. Farem aquest moviment i al recollir colzes ben pujadets, ben amunt, i la respiració sobretot, agafem aire, deixem i agafem el pujar. I amunt, amunt, aguanta aquí. I ara giro obrint el braç, recull i anem canviant. Aguanta aquí i flexiono el braç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i recollim. Obre i flexiona. 1, estira. 2, mantenim la torsió del cos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i recollim. Estirem les cames, pugem els braços, deixem anar l'aire. Estirem davant. I ara anem a pujar el cos flexionant la cama. I 1 i estirem. I anem combinant la cama. 2, estirem. 3, estirem. 4, estirem. Aquest sí que el podem fer tots, Tant podem amb genolls, com que no estem de genolls a terra, podem fer-ho tothom. És el moment de col·locar-se els genolls al terra que hem de mirar d'adaptar el moviment. Aquest sí que es pot fer i bé. 1, agafa, agafa. Ara les dues mans, les palmes cap a baix, allargueu l'esquena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ara els braços tiren enrere i el cos es queda endavant. Aguanta aquí l'esquena recta. I tanco les mans. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4,
Flexionem els braços i passa endavant. Palmes a baix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Flexiona, passa enrere. Tal com abans. 1, 2, manteniu l'esquena recta. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Recull, relaxa i estira. Ara me'n vaig al costat. Rellisca la mà i no aixequeu la mà del terra ni la cadera. Allargueu tot el cos i col·loca. Fem amb l'altra. Rellisca la mà, la cadera a terra, relaxeu, estireu i al lloc. Altra vegada. 1, 2, 3, 4, 5 i col·loca. Estira. 1, 2, 3, 4, 5 i col·loca. Me'n vaig al costat. Gira tot el cos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Flexioneu les cames, peus a terra i ara col·loco l'esquena a terra però només fins a les lumbars. Vaig baixant i quan les lumbars estan a terra, puja. Aquest el farem 10 vegades i després agafarem el pes, per fer-ho amb el pes. Va, agafem aire, pel nas i tirem per la boca. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, agafem el pes. I ara, aquí, com un bebito, vale? I el que farem és baixar i pujar. Sí? Amb el pes aquí enganxat. Bé, i 1, amb 2, amb, toqueu les lumbars, 3, amb 4, amb 5, amb 6, amb 7, amb 8, amb 9, amunt, 10, amunt. Va, descansem les cames i ara farem també cames doblegades i ens anirem de costat a poc. Amb la mà, ara jo estic amb la mà esquerra, genoll dret. Giro el cos i baixo tocant la mà al terra i vaig
relliscant la mà fins que no puc més. Aquí aguanto, aixeco la mà i recull. Sí? Torsió, mà al terra, rellisca, aixeco la mà, aguanta i recull. I gira, mà al terra, rellisca, puja la mà i recull. I a terra i rellisca, puja, aguanta i recull. I al terra, rellisca, puja la mà i recull. I l'última, i 1, 2, 3, 4 i recull. Anem a fer l'altra cama. Jo em poso així perquè em veieu. Vale, d'aquí. I ara la mà dreta al genoll esquerre. Giro el cos. Mà a terra. Rellisco el braç. Pujo el braç. Aguanta. I el recull. I 2. A terra. Rellisca. Aguanta. I el recull. I 1, 2, rellisca, aguanta. I el recull. I 1, 2, rellisca i aguanta. I el recull. I 1, 2, rellisca i aguanta molt. I recull. I 1, 2, 3, aixeca la mà. I recull. I l'última. I 1, 2, 3 i amunt. Aguanta. I recull. Molt bé, movem les espatlles per relaxar. Trevi. Molt bé, ara estirem les cames. I agafem el pes. L'esquena al terra. I aixequem el pes aquí dalt. Vale, agafeu-lo. Aquí. Vinga. I ara què farem? Farem fins a la meitat del camí. Aquí. Ara estirarem com si volgués donar el pes al cul d'aquí davant. I me'l recullo per mi i enrere. Sí, farem aquests passos. Aquest és el primer. Aquest és el segon, aquest és el tercer i aquest és el quart. El primer, l'espatlla amunt, lumbars a terra. El segon, estiro bé l'esquena endavant, braços estirats. Tercer, recula la pelvis cap endavant, lumbars a terra, trapezi amunt. I el quart, els braços enrere sense arribar al terra. Sí? Vale, doncs preparats perquè ho farem 10 vegades. El pes podeu agafar de gran, de petit, per això jo he optat per fer dos mides. Vale, i agafar l'ampolla bé, que no s'escapi. Vinga, 10 vegades. I una, allarga, recull, una, dos,
3, allarga, recull, 3. Jugueu amb la pelvis. 4, allarga, recull, 4. 5, allarga, recull, 5. 6, allarga, recull, 6. 7, allarga, recull, 7. 8, allarga, recull, 8. 9, allarga, recull, 9. I 10, allarga, recull i 10. Molt bé. Col·loquem l'ampolla a sobre de la panxa, cames doblegades, i ara el que farem és pujar pelvis amunt. Ens agafem el pes perquè no caigui i pujarem amunt. Ara, amunt l'ampolla, baixa l'ampolla i baixa el pompis fins a baix. Fins a baix vol dir fins a terra, o sigui, apoyant a terra, bé, relaxant. Després ja ho farem sense arribar a relaxar. Ara farem 10 vegades pujant i baixant, cada vegada que baixa relaxa la pelvis. Sí? Vale, doncs ho fem 10 vegades. Un moment que em poso més cap aquí perquè veig que no sé si ho veureu. Vinga. Col·loca aquí, sobretot l'esquena sempre enganxadíssima al terra, Va. Puja pelvis, puja braços, baixa braços i relaxem a baix. 2 i relaxa. 3 i relaxa. 4 i relaxa. Sobretot deixeu el pes a l'ampolla fins en aquest moviment és quan aixeco. Torno a deixar el pes i baixa. El cos puja l'ampolla. Ara aixeco els braços, puja l'ampolla. Baixa l'ampolla i pes per baixar. Puja. Estira els braços amb l'ampolla a dalt. Baixa i abaixa. Aquí hi ha tot el pes. Aquí hi ha pes. Ara el pes està amunt. Torna a haver-hi pes. I relaxem a baix. I 1, i 2, i 3, i l'última vegada que ho fem, i 1, i 2, i 3, i 4. Vale, relaxem un moment les cames, fem bicicleta. Ara farem el mateix exercici que hem fet ara, de pelvis amunt i avall, però afegirem la cama i continuem amb el pes. Col·loquem els peus a terra i el pes a la panxa. I ara el que farem és pujar pelvis amb la cama una mica a la diagonal. I ara, quan puja braços, pujo més la cama amunt. Ara, torno a baixar una miqueta la cama, deixo pes a l'ampolla a la panxa i relaxo. I aquest el farem 8 vegades amb cada cama, no anirem canviant. Fem 8 i 8. El procés el torno a explicar. El pes el tinc a la panxa. Aguanto l'ampolla que no em caigui. Aixeco una miqueta la pelvis amb la cama. Quan aixeco més pelvis i més cama, també aixeco l'ampolla. Ara torno a baixar i torno a deixar el pes aquí. I baixo. Sí? Doncs vinga, 8 vegades la dreta i 8 vegades l'esquerra. I 1, 2, 3,
Una. Un, dos, tres, dos. Un, dos, tres, tres. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, cinc. Un, dos, tres, sis. Un, dos, tres, set, i anem a fer l'últim. Un, dos, tres i 8. Relaxem les cames abans de fer els 8 amb l'esquerra. Vale? Col·loquem. Vinga. Esquerra. I 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7. I l'últim. 1, 2, 3 i 8. Molt bé, relaxem. Traiem l'ampolla. Va, ara tornem a agafar l'ampolla. Molt bé, ara obrim les cames i a la vegada que obrim les cames el cos s'aixeca amb el pes endavant. 1 i recollim. 2. 5. Aquest el farem també 10 vegades. Les lumbars sempre estan al terra, no pugen més. Puja el que és la part del trapeci i els salts, però les lumbars queden a baix. Vinga. I una aguanta aquí i tanca. I 2 i tanca. I 3 i tanco. I 4 i tanco. I 5 i tanco. I 6 i tanco. I 7 i tanco. I 8 tanco. I 9 tanco i el 10 quedaré dalt. 10, aguanta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tanquem a poc i col·loquem. Molt bé, col·loquem el pes a sobre de les dues cames, les cames tancades, i agafem la nansa, que no caigui el pes. I el que farem és aixecar les cames i flexionar mantenint el paral·lel al terra. No fins aquí, aquí trencaríem el paral·lel, hem d'aguantar. Sí? Hem d'aguantar aquesta posició. I els genolls no estan cap al nas, estan cap a dalt. Sí? Així que estirem els braços i 1, flexiona, 2,
flexiona. 3, flexiona. 4, flexiona. 5, flexiona. 6, flexiona. 7, flexiona. 8, flexiona. 9, flexiona. I 10, flexiona. Ara sí, descansa, clac. Descansem. Ara fem el mateix però amb el cos amunt. Col·loca. I un, i al flexionar baixo el cos. Sí? 10 vegades. I un, flexiona. 2, flexiona. 3, flexiona. 4, flexiona. 5, flexiona. 6, flexiona. 7, flexiona. 8, flexiona. 9, i anem a l'última. 10. I relaxa. Fora pes i bicicleta. Vale? Bicicleta per deixar anar les cames, Deixem anar així. I deixem a terra. Va, juntem els peus i separem els genolls. Deixem caure tot el pes per si sol, sense fer res. Aguanta aquí. I agafem el pes. I ara què farem? Mireu, jo tinc els braços a dalt amb el pes. I ara tancaré una cama m'anirà a tancar cap a l'altra. I els braços al costat contrari. No arriba a terra. Faig màxima torsió del cos. L'espatlla continua al terra. I obro. I em col·loco al centre. Ara l'altra cama, vaig a buscar la cama que hi ha al terra i el cos gira sense aixecar l'espatlla. Deixo caure bé el pes a la cama, de sobre. I torno al lloc. Tornem. Va a buscar la cama de baix i al costat contrari, amb ampolla, deixa caure el pes. Noteu bé l'estirament. Les espatlles estan col·locades al terra. I recull a poc. L'altre. I deixa caure. I aguanto aquí un. I fem 2 vegades més. Va, una, deixa caure el pes. I recull. I col·loca. Molt bé, tanquem les cames, col·loquem els genolls, ampolla aquí. Va, ens incorporem una miqueta. Jo ara, per exemple, canvio el pes de la meva ampolla, perquè el que faré prefereixo fer-ho amb menys pes. Doncs ara fem aquest. Primer comprovem que estigui ben tapat. Vinga, i anem a fer aquest. Col·loco una cama amunt i una baix. Les dues estan enlairades, no hi ha cap al terra, l'esquerra ben col·locada, i el que faré és
canvio, passo l'ampolla pel darrere, canvio de mà. Una, pujo el cos, canvio l'ampolla, col·loca aquí. Puja i baixa. Sí? Les dues cames han d'estar molt estirades, peu estirat, cama estirada, i les dues cames, una ben a dalt i l'altra quasi a terra però no toca. I el que fa és incorporo una miqueta per treballar l'abdominal, passo el pes per darrere de les cames i vaig canviant el pes d'una mà a l'altra. Cada vegada que faig un abdominal canvio l'ampolla. Pam, pam. Sí? Per tant, si voleu fer una més petita, corre, aneu a buscar una més petita. I si no, no fa falta. Anem a fer-ho. Vinga, m'espero. Les que han anat a buscar la més petita. Vale. Doncs ho fem 10 vegades, sí? Al cap i 10 vegades. Vinga, intentem sempre visualitzar el melic cap enrere, vale? Visualitzar, ara, vale? El melic com si volgués encastrar al terra, vale? Vinga. Col·loca aquí, cama aquí i començo. I una, i canvio la cama i el braç. I dos, canvia. I tres, canvia. I quatre, canvia. I cinc, canvia. I sis, canvia. I set, canvia. I vuit, canvia. I nou, canvia. I última, i 10, canvia. I relaxem. Molt bé, bicicleta, una mica així per relaxar. Perfecte, els hem col·locat al costat. Aquí. Vale, a l'avantbraç, al terra i les cames estirades. I què farem? Pujarem i baixarem la cadera. Sí? L'altra mà està aquí col·locada. I farem aquest moviment. Només aquest moviment. Pujar i baixar la cadera. Les dues cames, una sobre l'altra, i fem això. Una. Dos. Vale? Tinc el braç aquest que m'ajuda. I aquest ben col·locat. Ho fem 10 vegades. Així ho veieu bé. Vale? 10 vegades i canviem de costat. Vinga, i una, dos, tres, quatre, apretem bé la panxa, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, canviem de costat. Vale, col·loca aquí, cames estirades, i una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Molt bé. Ara sí, ens col·loquem de genolls, per tant, qui no pugui de genolls, dretes. Vale, anem a fer l'abdominal de la cama i braç contrari. I agafarem un pes. Jo en aquest cas també agafo el més petit. Vale? I què farem? Farem aquest. El de la cama estirada i braç estirat, que dobleguem
i estirem 10 vegades la mateixa cama i després 10 vegades l'altra cama. El mateix es pot fer a peu dret. Vale? Doncs vinga, comencem. Aixeco la cama dreta amb el braç esquerre. Abreto la panxa tota l'estona, I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem enrere. Descanso aquí una mica l'esquena, allargada. I anem a l'altra. Col·loca. Si no puc fer un pes, ho faig sense pes. No passa res. Vinga. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descansa. I tornem a fer 10 i 10. Vinga, la dreta, braç esquerre. Col·loca. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i últim. Vale? Estiro l'esquena. I l'altre costat. Col·loca. Estiro i estiro. Vinga, I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara agafem l'ampolla amb les dues mans per darrere, amb la posició que estic, tal com estic, i braços enrere. I faig petit moviment cap enrere. El cap a terra i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 20. Vale, deixem anar i estirem els braços, allarguem i relaxem bé l'espatlla. Tirem l'espatlla com si volguéssim tocar amb l'espatlla al terra, vale? La sensació de cap a baix. Molt bé, ens col·loquem amb els braços estirats, genolls a terra i braços estirats. Ara mireu, l'espatlla no ha d'estar relaxada cap a baix, ha d'estar el pes cap amunt, aquest moviment aquí, aquesta posició. I ara què farem? Amagarem la pelvis cap endins i el cap també. I traurem a poc, sense
enfonsar les lumbars. Vale? Aguantant. Tornem-hi i 1. I estiro. I endins. I estira. Aquest va molt bé per l'esquena. I estira. I amunt. I estira. I amunt. I estira. I amunt. I estira. L'última. I estira. Molt bé. Ens incorporem, ens col·loquem de genolls. I agafem un pes. I ara què farem? D'aquí farem com si volguéssim seure. La sensació d'anar el pompis cap als talons, però també com si volguéssim anar la barbeta cap al pit. D'aquí a aquí. 1. Amunt i cap enrere. I amunt, aquí allarguem, i aquí arrodonim l'esquena, la barbeta al pit. I amunt i a baix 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 i amunt i a baix. Va, ara estirem l'esquena i deixem caure pelvis a baix. Aquesta posició de deixar caure el pit amunt i pelvis a baix. Relaxa aquí. I ara repetim. Ara hem de treballar l'estirament de la zona piramidal, per estirar els glutis. I com hem de fer això? Ens col·loquem aquí, la cama doblegada, i ara la cama que tinc davant doblegada, el peu el trec i deixo caure la cadira. Sí? Mira com estic. I ara faré tot el pes cap endavant. Tot el cos està a sobre la meva cama. I haig de mantenir aquesta posició 10 segons sense fer res més que deixar caure el pes. Bé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. A poc recollim i notem, que sí que ho notem, tota aquesta part d'aquí com s'estira. Doncs això va molt bé perquè a vegades quan fem exercici, depèn quin exercici fem, sobretot quan fem pompis o glutis, el dia següent tot això ens fa mal. Ostres, quin mal, no? Clar, s'ha d'estirar bé. I va bé, aquests estiraments van molt bé. Es pot fer estirat, es pot fer amb cadira, es pot fer de 4 maneres diferents per estirar tota aquesta part. A vegades per canvi de temps, el típic, no?, de que allà ens fem grans i el canvi de temps ens fa mal als ossos, aquesta part d'aquí, de la cadera, a vegades ens fa mal. Doncs quan ens faci mal hem de fer aquests estiraments que van molt bé. Ara anem a canviar de cama, posem aquesta aquí, traiem el peu, deixem caure la cadera i ara deixem caure el
pes cap endavant. I aguanto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, recollim. I ara us explicaré el mateix exercici però amb la cadira. Ens aixequem. Seiem a la cadira. Creuem la cama i deixem caure el pes. El peu no ha d'estar així la cama, ha d'estar el peu a sobre del genoll, més o menys. I ara què hem de fer? Deixar caure el pes dels genolls cap a baix. I noto el mateix joc on estava notant abans, és el mateix. Aguanto aquí, deixo caure el pes, no faig absolutament res. Senzillament el propi pes va fent. Ara anem a l'altra cama. Sobretot els canvis, vigileu, que no feu brusc. Ara deixem caure el pes. Recollim. Molt bé. I ara, recordeu que us vaig dir que la nansa havia de ser una miqueta gran per poder posar el peu? Doncs ara sí que necessito posar amb el gros, perquè amb el petit no m'hi cabria. I anem a treballar una mica les cames i ja després farem l'estirament. Anem a fer aquest moviment, que és amb el peu podeu posar-vos mitjons, bambes fora, perquè si no amb la bamba no entra. O sigui que amb mitjons o descalces. Vinga, fora bambes. Ara ens posem el peu aquí. I el que haig de fer és pujar a la cama i fer petits moviments sense baixar més a... Veurem, petitó, pam, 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 20 vegades i després canviem. L'esquena recta i els braços aquí. Sí? Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. L'hem notat, oi? Ara estem a la cama i anem amb les mans cap al peu. El cap relaxat i estireu la cama. Ara pugem i canviem. Anem a fer l'altre. Som-hi? Braços i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Ara estirem la cama.
l'espatlla i anem a girar el cap cap a un costat i a poc cap a l'altre. Tornem-hi. I tornem-hi. Ara l'orella cap a l'espatlla. Deixa caure tot el pes. Canviem. Canviem i col·loquem la mà del mateix costat on tinc el cap. Aquí. Deixem caure el pes a la mà per poder estirar encara més. I ara molt a poc recuperem la posició i l'altre braç a sobre del cap, l'altra mà, deixa caure el pes. Recuperem, posem les dues mans i cap endavant. L'esquena ben recta. Recuperem la posició. Deixem les mans a fora, baixem, col·loquem les mans a sobre dels genolls i ara allarguem cap endavant, com una tortugueta. Estirem tota la part de davant estirada. I recuperem. Fem una rodoneta, cercle petitó, i cap a l'altre costat. Molt bé! Avui hem fet moltes abdominals i lentes, que són més difícils, i ben treballades, i hem fet estiraments, hem fet de tot.